L'acte més oficial dels cossiers d'Algaida, però no manco emotiu. Des de l'Ajuntament i amb totes les autoritats, els cossiers es dirigeixen a l'església per fer l'entrada més esperada de l'any. I és quan arriba el moment. Els sis cossiers, junt a la dama, fan l'oferta. Mentre de fora, la gent espera impacient la sortida dels cossiers. Pues mira, estava esperant que sortin els cossiers. Heu entrat a missa o no? No, perquè en veu no aguanten a dir missa. M'encanten, m'encanten. Fa estona que els veig i m'encanten. Vos sou d'aquí, del Gaida? No, he vengut de Pasta. Des d'on? Jo de Sant Ferriol. Sí, però m'agraden moltíssim. Són molt guapos. Com és que li agraden tant? Bueno, perquè ja són molt de les tradicions guapes i troc que el cossier no s'hauria de perdre mai. Això troc. Què feis vosaltres aquí? Nosaltres, bueno, molestar dimoni. I com, és que el molestar no vos fa por? No. Anem, expliqueu-me què fa el dimoni avui aquí. Fes rolos. Vaja. I en Salvador, quan acaba de ballar, comença a pegar. I no vos fa por? No. I antes estàvem esperant en el dimoni i mos ha vengut de sorpresa. Sí, arriba el moment en què els cossiers brinden el ball de Sant Jaume al poble. Aquesta és la darrera vegada que enguany els cossiers d'Algaida surten a ballar. Especial amb les mirades fixes amb dos protagonistes. Guillem, els cursiers que vos estrenàveu, com ha anat? Superbé, la veritat és que ha anat una monada, no m'ha faltat de res, podem dir. Ha estat un moment emotiu. Sí, és veritat, que ho hem esperat tot aquest temps i gràcies a tots els que m'han ajudat a fer tot això possible, ha estat una monada. I ara què, fi l'any que ve? Sí, ara l'any que ve supos que tornarem a sortir a l'Ordi de Sant Jaume, o a la Revella, o per Sant Honorat. No se sap encara. No, serà el triar més endavant. I amb emoció, el Gaida es despedeix un any més del Ball del Cossiers. Com ha anat? Molt bé, avui ha anat molt bé. El dia també ha acompanyat perquè s'ha tapat una mica i això dona un pot de peu per respirar un poc més bé. Molt bé, teníem dues estrenes, dos cossiers joves que s'estrenaven avui, ho han fet molt bé, han gaudit molt, han disfrutat molt, com cada any. Sense perdre cap membre de la comitiva, tots junts tornen fins a la casa de la vila. Fins que els tornem a veure, fins Sant Honorat.